El semàfor, primera part de l'assemblea. El Barça ha celebrat avui la seva assemblea de compromissaris i, contra tot pronòstic, no ha estat el capítol final, sinó que ha estat el primer episodi d'aquesta assemblea de compromissaris que tindrà una segona part el proper dissabte. I per què tindrà una segona part? Perquè el Barça, la Junta Directiva i el seu president Joan Laporta han decidit amb bon criteri ajornar-la quan estàvem ja propers a les 9 del vespre a l'hora del partit contra el València, perquè encara no s'havien tractat temes tan importants com la votació del tema de l'Espai Barça i com tot el tema de la reforma dels estatuts que proposava la Junta de Joan Laporta. Per tant, estem parlant de que aquesta decisió ha estat una bona decisió en una situació en què segurament el quòrum no hagués estat el necessari per prendre aquestes decisions amb el partit ja començat de València. Per tant, aquí li hem de donar un gomet verd a la Junta per aquesta decisió, però per contra ens ha sorprès més el que hem conegut més tard, que és que aquesta assemblea es reprendrà la setmana vinent en horari de no partit, es reprendrà el dissabte al Sant Jordi Club i els compromissaris tindran aquest temps, segurament més temps que no passen dia de partit, però segurament potser això pot minvar l'assistència de compromissaris en una assemblea que és molt important per les decisions que s'han de prendre. Estem parlant de la decisió del tema de que el club pugui demanar aquest finançament de 1.500 milions per l'Espai Barça i tot el tema de la reformulació de les estatuts amb el famós article 67. Per tant, aquí tindrem una part bona i una part negativa d'aquest ajornament que creiem que sí era la millor decisió en el moment en què s'ha pres. Però què ens ha deixat aquesta assemblea? Què tenim d'aquesta assemblea que ens ha donat ja aquesta primera part? Aquesta assemblea hem tingut, primer de tot, la intervenció del president, que ens ha deixat tres frases importants, tres conceptes importants. El primer d'ells, que el Barça no serà una SA amb ell com a president i que sempre seguirà sent propietat dels seus socis. Per tant, un dubte que s'havia generat els últims temps i que el president s'ha encarregat de dissipar en la seva compareixença. Un president que també ens ha dit que al final la reforma estatutària que es portarà a aprovació no és el que volen ells volen fer una reforma estatutària més àmplia que inclogui molts òrgans de governança del club que s'han de canviar, però que de moment no s'havia pogut fer. I per últim, una altra frase que volem destacar del que ens ha explicat Joan Laporta és el tema de que el Barça no acceptarà socis superiors en negocis al 49% d'aquesta propietat. Per exemple, que el Barça, en el tema de Barça Studies, que és un altre tema que s'haurà d'aprovar a l'assemblea, la que queda d'assemblea, en el proper ajornament d'assemblea, el Barça, aquest Barça Studies pretén vendre's el 49% d'aquesta participació, però que el Barça mai perdrà el control d'aquests actius del club. Per tant, que el Barça sempre tindrà l'última paraula en tots aquests actius, en la gestió de tots aquests actius. Què ens ha deixat també l'assemblea? L'assemblea ens ha deixat també l'aprovació del tancament de l'exercici 19, d'exercici de la temporada anterior, amb uns 480 milions de pèrdues, que un tancament que ha presentat el vicepresident econòmic Eduard Romeu, que ens ha explicat, també ha presentat l'EBITDA que li va demanar el president Bartomeu en les últimes compareixences, l'EBITDA, que el Barça ha superat el deute per EBITDA en aquest últim exercici, ha superat el deute per EBITDA i també el va superar en el darrer exercici de Josep Maria Bartomeu. Els dos, el darrer exercici tancat per la Junta de Josep Maria Bartomeu. Per tant, aquest article 67 ha estat bastant poc útil, diríem, últimament en aquest control econòmic del club. També ens ha explicat, hem vist també els 79 milions que el Barça ha provisionat en aquestes comptes i també els 160 milions que també estan inclosos de depreciacions de futbolistes. I aquí volem deixar un tema clar. Aquestes depreciacions de futbolistes s'han fet aplicant un criteri comptable, que és el criteri del principi de prudència. El principi de prudència ens diu que les despeses s'han de provisionar en el moment en què es coneguin. Per tant, qualsevol depreciació d'actius del club s'ha de fer quan hi hagi una evidència o hi hagi un indici de que hi pot haver aquesta depreciació. I això és el que ha fet el club. I no ho ha fet de manera subjectiva, sinó que ho ha fet amb un informe per part de la Lliga sobre el valor d'aquests futbolistes i determinant que aquests futbolistes, com que tenien un valor inferior al que havia costat el club, fent aquesta depreciació. Però aquesta depreciació no es podia fer, aquesta depreciació no és una cosa subjectiva del club, sinó que s'ha fet amb un informe per part de la Lliga. I també volem deixar molt clar que no es podia fer una apreciació pel mateix principi de prudència, perquè els increments de valor en actius del club no es poden registrar fins que no hi hagi una transacció de per mig. Per tant, per exemple, el Barça no podria registrar que el valor d'Ansu Fati és més alt que el que té ara mateix en llibres, que els futbolistes
del planter tenen un valor en llibres de 0, per tant, perquè no li han costat res al club adquirir-los, per tant, no pot reflexar que Ansu Fati no val 0, sinó que val més, o que Pedri ja no val 3, sinó que val més milions. Per què? Perquè per fer-ho hi hauria d'haver una transacció pel mig, o sigui, una venda. Per tant, una cosa que no volem cap dels culers, per tant, tots els que diuen per què no hi ha apreciacions? No hi ha apreciacions per aquest principi comptable. Hi ha hagut depreciacions per aquest mateix principi comptable. I també el que s'ha aprovat és també el pressupost de la propera temporada, un pressupost que, segons ha explicat Eduard Romeu, és bastant conservador. Per exemple, el club només ha pressupostat un increment en l'estadi d'uns 94 milions i que inclou que l'aforament estigui limitat al 70% de la temporada. Si el Barça i els altres clubs poden fer, avui, per exemple, el Barça a partir contra el València ja ha pogut tenir el 100% d'abonats a l'estadi, o sigui, el 100% d'aforament. Si el Barça pot tenir aquest 100% d'aforament, que esperem que sí, perquè serà una gran notícia de cara al tema del Covid, el Barça segurament aquests 94 milions poden quedar curts. També hi ha hagut el tema de que ens has explicat que en aquest principi de prudència, en aquest principi de modernitat, de moderació en el que són tot el tema del pressupost, el club té pressupostat per la temporada vinent arribar al 61% dels salaris respecte als seus ingressos, o sigui que el Barça tornaria, si es complissin aquest pressupost, a tenir una certa a complir els ratis de la UEFA pel que fa a aquests percentatges d'ingressos de la massa salarial sobre els ingressos. També ens ha explicat Eduard Romeu el que el Barça ja ha aconseguit fins ara. El Barça ha aconseguit rebaixar diners en el tema ha aconseguit 73 milions en sortides de futbolistes, ha aconseguit també 67 milions en depreciacions i també ha aconseguit 49 milions de rebaixes dels capitans. Per tant, i el Barça, per contra, ha destinat 34 milions en incorporació de nous futbolistes. Per tant, de moment el Barça el que ha aconseguit és retallar costos, que era molt necessari, i ara el següent repte que té aquesta junta, que és molt important i que estem en la situació que encara és molt més complicat, és aconseguir augmentar els ingressos. I aquí, segurament, l'èxit d'aquesta junta i del cos executiu del club en aconseguir aquests nous ingressos estarà la viabilitat o no econòmica del club en el futur. I per últim, també se'ns ha explicat el tema de l'Espai Barça. Tot i que no s'ha votat, sí que la vicepresidenta Maria Elena Fort ens ha explicat tot el tema de l'Espai Barça, ens ha explicat el tema que de moment hi havia una infradimensiació d'aquest Espai Barça, o sigui que s'havia comptat que les obres costarien molt menys que el que realment havien costat. Per exemple, ha explicat que el Barça s'ha gastat ja 145 milions que només li han servit per fer el 5% de les obres que estan incloses en aquest Espai Barça. I també ens ha explicat un tema que va ser trending topic la setmana passada, que és tot el tema de les deficiències de l'estadi, unes deficiències, 44 deficiències que haurien posat en perill els socis en 19 partits la temporada passada i que la Junta de Josep Maria Bartomeu, tot i saber-ho, no hauria fet res per arreglar aquestes deficiències de l'estadi que ara mateix ja estarien arreglades. També ens ha parlat el CEO Ferran Reverter. El CEO s'ha encarregat de tot el tema d'explicar-nos aquest finançament, aquests 1.500 milions com a màxim que el Barça vol demanar per aquest Espai Barça, uns 600 milions que es financiarien amb un préstec a 30 anys i que tindrien 5 anys de carència, i que el Barça podria obtindre com a ingressos addicionals cada any 200 milions més per aquest estadi. Veurem, esperem, segurament tindrem més setmanes. És una de les coses més bones que hi hagi aquest aplaçament fins al dissabte que ve de l'assemblea, és que podrem tenir més debat del club, més debat barcelonista sobre aquest Espai Barça, que és molt important aquesta aprovació, i segurament també és important conèixer-ho bé tot el que es vol fer amb tot el tema de l'Espai Barça. I també podrem parlar de tota aquesta reformulació d'aquest canvi, aquesta reforma estatutària, sobretot aquest article 67, que segurament és l'article que porta més controvèrsia al voltant del club, i ho podrem fer aquesta setmana que queda, perquè el dissabte que ve viurem la segona part, el capítol, esperem sí, aquest cop el capítol final de l'assemblea, un capítol en què decidiran, per exemple, coses tan importants com l'Espai Barça, com si el Barça accepta aquest soci per Barça Studios, i també tota la reforma estatutària que la Junta de Joan Laporta ha presentat. Per tant, convidem des d'avui ja, sabent que segurament no és el millor dia perquè no és dia de partit, segurament hauria de ser molt millor en dia de partit,
però també és veritat que el club tenia un marge, un límit de 14 dies laborables per poder fer per estatuts aquesta convocatòria. Per tant, convidem a tots els socis compromissaris que tenen el privilegi de ser compromissaris que assisteixin i que donguin validesa i que hi hagi un quòrum suficient per prendre decisions tan importants com aquestes en el capítol final de l'assemblea del proper dissabte.